Això és el darrer que s'esperaven els més de 1.100 participants arribats de 26 països, que la boira i el mal temps els compliqués la vida en aquesta quarta edició de la Mallorca 312. Molts dels que havien sortit convençuts per fer la versió llarga de la cursa han acabat girant a Valldemossa i fent la curta, la de 167 quilòmetres. D'altres han continuat endavant per fer tota la volta a l'illa, com aquests dos, el Koala Team, l'únic tàndem de la competició. Uns i altres s'ho han pres amb filosofia i bon humor. Sí, és un pot dur, però bueno, se du, així com se pot. I tant, home, no hi prisa. Molta humitat, però tampoc fa aquest sol que feia unes quantes setmanes i la veritat és que estava bastant bé. I aquests, els que més mèrit tenen, ni que sigui per haver-ho intentat. El grup capdavanter ha passat pel passeig marítim de Palma a les 12:30 del migdia. Poc abans, Samuel Hosman havia estat el primer a travessar la meta en la versió curta. El més ràpid de les 167 l'ha fet en poc més de 5 hores. Després han anat arribant Orrac, Escartín, Freire i companyia, mentre els de la 312 continuaven rodant. Los que todavía están por llegar, que son muchos, se acordarán también del día de hoy, porque bueno, pues son muchos los kilómetros, con este tiempo al final pues pasa factura. Mientras no sea competitiva, que es para disfrutar y charlar cuando vas en bicicleta, la verdad es que es un placer poder estar aquí. M'he aturat a casa nostra a saludar mon pare i ma mare i hem jugat la roba en el toallero i en l'estufa, però bueno, no m'ha servit de molt perquè només sortir de casa nostra ha parat a ploure i m'ha durat 15 metres. Tots ells han acabat fent la curta i han vist, ja dutxats i dinats, l'arribada de la 312. 9 hores i 43 minuts ha fet el suís Joel Eglin. Nearly 10 hours. Gairebé 10 hores damunt la bicicleta, però ha anat molt bé. Very good. I l'any que ve, 5a edició, i ja té data, serà dia 26 d'abril i esperem que amb més bon temps que avui.